La masia d'Orpinell. La masia d'Orpinell és una estructura històrica en ruïnes situada al terme municipal de Mediona. A causa del seu estat deteriorat, és perillós accedir-hi al seu interior. Malgrat l'origen medieval del conjunt, les edificacions corresponen a la seva evolució en època moderna. El volum principal de la masia té el portal adovellat i un baluard. Encara es conserven part dels murs, un absis semicircular amb arcs cecs i contraforts, així com diverses portes amarcades ogivals. Malauradament, la volta s'ha esfondrat. Al seu interior encara es pot veure la boca d'un forn de pa. La casa manté uns cubs molt grans que evidencien el cultiu de vinyes en aquesta zona. A prop d'aquesta masia també s'han trobat restes ibèriques i romanes, evidenciant una llarga història d'ocupació humana a la zona. Orpinell era una de les 4 quadres en què es dividia el terme de Mediona durant l'edat mitjana. Les altres quadres eren la quadra de Bolet, la quadra de Ulladols i la quadra de Sant Joan de Conilles. El Puig d'Orpinell és una muntanya que divideix les aigües entre les rieres de Carme i Mediona. Als seus peus es troba el punt de confluència dels municipis de la Llacuna, Orpí, Carme i Mediona, molt a prop també del terme de la Torre de Claramunt, Vilanova d'Espolla. La masia és a l'actualitat un punt d'interès pels amants del patrimoni local i també un molt bon indret per fer passejades, ja sigui a peu o en bicicleta de muntanya.